Aquesta treballava i l'anterior també treballava, no vaig poder veure. El febrer també va ser així, el maig ja no va ser així. No recordo jo. La suta ha d'anar a la febrer també va ser. Bueno, ojalá que me gusta hacerlo más. Tant de bo. Ojalá te quieren hacerlo Cada año. Cada año, sí. Ja que estàs en el procés, que van anar al país. Febrer i maig. Als het gaat waaien. Sí, la segona va ser en plena pandèmia. Tot i així, que ja estàvem ja... Volia sortir del municipi. Que hi havia una gentada. Però no el devíeu dir gaire, perquè no Com a mínim el proteu la serra. No només que hem portat un drama aquesta vegada. Bueno, semblava que s'havia de calar el món, els municipis afectats, els valls... Inundacions. Que volien fer... El correu és exactament Però els que volien fer, mos van fer clar que volien fer una roda de premsa en directe de Catalunya Ràdio. Amb l'Ostrell. Amb l'Ostrell. Tant de bo ho fessin. Mira, si cau a l'aigua no passa res. Si no poses a l'altre costat, hi ha dos...